Nosaltres tenim casos de molt èxit, però és veritat que hi ha unes expectatives molt negatives, sobretot per part de la família. És una passada. O sigui, per molt que tu convencis a la família de que els nens i les nenes tots poden arribar a no sé on, la pròpia família et ve amb uns discursos de nosaltres som del Marroc, la meva filla no perquè el pare no voldrà, els d'ètnia gitana és que nosaltres ja saps perquè te l'has d'anar a treballar, perquè tenim la parada, perquè clau s'ha de casar o no sé quantes coses. Val? I us he de dir que en alguns casos, sobretot amb els nens d'ètnia gitana, fracassem. Dit això, tenim un alumne un segon de batxillerat, saps? Que a més està absolutament empoderat, que estudiarà ciències polítiques, si no ho evitem, i que té tot un recolzament per part de la família, és a dir, la família ha fet una feina molt important de... La família, els pares, van haver de com barallar-se amb la resta de la família perquè el seu fill pogués continuar treballant i no seguís a la parada. Pogués seguir estudiant, disculpeu, i no seguís treballant a la parada, no? Clar, nosaltres no tenim batxillerat a l'institut. Vol dir que li estem fent un seguiment i un acompanyament amb l'institut on està fent el batxillerat molt, molt potent i només fem que donar les gràcies a l'institut, a l'altre institut, perquè s'ho ha cregut també. I després a l'Associació de Gitanos de Catalunya, perquè li està donant un suport també molt important a nivell econòmic i a nivell d'acompanyament en el cas que hi hagi algun dubte a nivell familiar. Val? Per tant, aquest és un cas d'èxit, estem superorgullosos i olé. I després tenim dues nenes marroquines d'Armes Tomar, saps, aquelles que van dir ell, jo estudiaré i estan també ja a primer de batxillerat, les dues. I una altra la tenim fent un cicle formatiu de grau superior, no? I ha vingut a fer les pràctiques en el centre aquest any passat. Clar, això és fantàstic, però no és el comú, no és el comú. Per tant, hem de picar molta pedra, hem d'ajudar molt. La manera com ho hem fet és treballant bàsicament amb les famílies, perquè els nens de seguida tenen clar, o sigui, els nens cada cop es veuen menys diferents. O sigui, quan tu treballes en el centre per empoderar els nens i per donar-los expectatives altes d'èxit a tots i a totes, ells no tenen cap problema en poder seguir estudiant, cap ni un. Nosaltres el problema l'hem tingut amb les famílies. O sigui, em convença les famílies que els seus nens i nenes podien seguir estudiant.